aplicades per formalitzar, com dèiem, aquest traspàs que és el Parlament, el que insta el govern a partir d'ara posar en marxa el procés per constituir aquesta República Catalana. Recordem que Carme Forcadell, abans de la votació, llegia una part de la revolució, la part expositiva de la revolució, que recollia el text que van signar els diputats de Junts per Sí de CUP fa uns dies, i acabava dient que assumeixen el mandat del poble de Catalunya expressat en el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre i declaren que Catalunya ha de ser un estat independent en forma de república. Bona tarda a totes i a tots les persones que estem aquí abraçant el Parlament i celebrant juntes la proclamació de la República. Usem un petit missatge mentre anem veient la retransmissió. Celebrem-ho, estiguem aquí i sobretot contribuïm a que el Parlament noti el nostre local i algunes zones una mica fredes, sobretot per Wellington i per Picasso, direcció de França. Us animem a que siguin aquí, a que siguin celebrant-ho i que també entre totes i tots donem aquest suport a la República. Vindran dies de mobilització, properament us donarem més dades de noves coses que anirem organitzant per a reforçar i solidificar aquesta nova República Catalana. Les pantalles es mantindran aquí per anar seguint tot allò que passa al Parlament i visca la República! Que han votat aquest
sisplau, no marxem perquè la festa continuarà encara. Sisplau, no marxeu del voltant del Parlament. Ja us donem més instruccions. Gràcies. Us demanaríem, si us plau, ara que ja tenim la independència i la nova república, ens quedem aquí a defensar-la, tal com hem fet les urnes, que ningú es mogui d'aquí. Tothom aquí. Gràcies. Thank you.
i situar-se per fer aquest acte simbòlic per correcte. Thank you.
Hola, hola. A veure, els que estigueu més propers al carrer Roger de Llúria, ha quedat buit i es veu que hi ha uns 10 cotxes de policia per allà, però hauríem d'anar a fer una mica de tap. Thank you.
2014 i amb les conseqüències que no s'ho havien sentit i que van en aquest govern actual presidit per Carles Puigdemont, un alcalde de Girona que va acabar com a president de la Generalitat davant d'un escenari cert que podria comportar el fracàs d'aquesta majoria de catalans del Parlament, però que va salvar pels pèls, on s'ha salvat pels pèls aquest moment històric en el qual som avui, perquè ahir, recordem-ho, a aquesta hora sortíem de la incertesa que a mig matí havia provocat la intenció del president de la Generalitat de convocar eleccions. La muntanya russa que dèiem ahir, els altabaixos emocionals polítics que hi ha hagut a la